primer cop que vaig anar-hi, al Pilar, vaig anar amb la càmera, normal, corrent, tal, i va començar, vaig estar preparant la càmera i, hòstia, ja estaven a dalt, quasi. Sí, sí. A dalt no, però estaven a mig camí. Que... I això em va sorprendre molt, de lo ràpid que es anava. Hi ha molta fotografia, que la fotografia de les mans, també hi ha molta, la fotografia de les pinyes, vull dir, totes tenen, són molt... Bueno, hi ha molta foto expressiva. No? Sí, i en el cas del Pilar Catedral també, sí. També no, dius tu, no, va tan ràpid que no tens temps a vegades ni de fotografiar el públic com de l'elit mirant el Pilar, sí, no? Que sí, dius, sí. També seria una bona fotografia. I jo crec que en aquest cas és com que ens, la Catedral ens regala doncs, un marc incomparable que no podem trobar en una altra plaça, no? Perquè al fi i al cap les places, bueno, doncs són places i evidentment hi ha l'Ajuntament i així, però és que jo crec que a Girona doncs, amb el Pilar tenim una fotografia que podem presumir-ne, no? Sí. Nosaltres, bueno, com que som comunicadors, bueno, tu suposo que també fas amb les fotos, que no es pot captar tampoc tot, no? Tu a vegades fas una foto i dius, ostres, és que no es pot captar la immensitat d'aquest moment. Jo, per exemple, quan he fet vídeos també, quan hem gravat i tot, bueno, hi ha un vídeo doncs, que va córrer molt, aquest de l'Ho portem dins, però, per exemple, jo crec que després la gent ho veu, però quan realment hi ve és molt més espectacular que no pas el vídeo, no? Tot i que el vídeo hi ha una musiqueta així emotiva i tot això, però és que no es pot captar realment quan hi ets en directe, tota l'espectacularitat que suposa tot el Pilar. No, no. Ja no es pot captar un Pilar normal en una plaça, és exacte. A dir, en una foto, no, no. És a dir, la gent se sent diferent, doncs aquest és clar, és brutal per sí. Tot, per tot. De tota manera, el Pilar aquest que, bueno, que es va fer una mica famós, es va fer viral, jo crec que va ser també per una sèrie de circumstàncies, perquè me recordo que abans de fer-lo vaig pensar, ostres, això posaré una música així d'aquestes així èpiques i com oh, hem fet aquí la gran cosa, no? I és ben bé que no pots planificar res perquè què va passar que va caure, no? I jo me recordo quan vam fer, bueno, quan vam acabar de gravar que teníem el sopar de final de gala de la colla i pensava, i ara què faig, no? Jo tenia la idea de muntar un vídeo, doncs així, en plan superèpic, superemotiu, i oh, ho hem aconseguit, som els millors, i ostres, tu, ara què faig, no? I bueno, després vaig fer això com, bueno, posant aquest missatge, no? De dir, bueno, com va caure el sí, Pilar, sí, sí. La vida és plena de dificultats, i després doncs vam tornar-lo a fer, i l'important és tornar-se a aixecar. I aquí es va quedar. I llavors a la colla, bueno, clar, tothom allà superemocionat, perquè dius, bueno, també és veritat que els castells sí, a vegades sí, cauen i... I després suposo que el missatge aquest, que a vegades és una mica el poder dels mitjans de comunicació que tenim, no? Que bueno, en aquell moment, evidentment, no hi havia cap mena d'intenció darrere, però, ostres, es va començar a escampar com la pólvora aquest vídeo per YouTube, i jo me'n recordo de dir, ostres, que lluny que ha arribat, no? Perquè m'estaven arribant missatges de l'altra punta del món, de gent que havia descobert els castells per aquest Pilar, de gent que es havia emocionat amb, doncs, amb la música, i de gent fins i tot que no tenia res a veure amb els marrecs ni amb castells, que me'n recordo una vegada que em va com arribar molt un pare que em diu és que la meva filla es va morir de leucèmia i un missatge com aquest m'ajuda a continuar endavant. Llavors aquí vaig veure el poder també de la comunicació, no? I d'un vídeo que al cap era una cosa per la colla i que arribés tan lluny, no? Que molta gent això ho ha vist a través de fotografies, a través de vídeos i ha vingut expressament o diu, ostres, doncs va, anirem a veure sí, aquest Pilar, sí, no? Sí. Llavors això sí que ha sigut una mica el poder de les xarxes socials i dels vídeos que hem fet i de tot el que s'hem representat a nivell gràfic sí, sí. I d'imatge, perquè, clar, abans era més difícil no poder tirar una foto, doncs no arribava tan lluny. Ara amb el poder d'internet, de les xarxes socials, de la, no, del Facebook, del YouTube i tot això, hem arribat molt més lluny.